Uala, John! Quin pedazo de mòbil! Ah, que mola, eh? Em va tocar el mes passat, al sorteig del Club Jove. Saps què sortegen aquest mes? No. Anem a mirar-ho. Vale. No! Que té internet al mòbil. En sèrio? Això és possible? Clar que sí. Aquest mòbil té de tot. Sind Kinder? So hat der alte Kanzler Adenauer in den 50ern gesagt. Irgendwie war das ein Irrtum. Eine Frau bekommt heute nur noch 1,6 Kinder im Durchschnitt. Wenn das so weitergeht, gibt es in 30 Jahren mehr Rentner als Beitragszahler. Muss da der Staat vielleicht doch ein wenig nachhelfen? Wir leben später von unseren Kindern. Das ist der Generationenvertrag. Okay, das Problem mit der Alterspyramide haben wir tatsächlich in Deutschland. Ja, ich weiß. Esto. No sé. Allà fora no queda ningú. Hem entrat en diferents cases. I és com si tothom s'ha transformat. Haurem de cercar provisions per als supervivents de la zona B. Les cabines han deixat de funcionar i el telecabina que porta part ha caigut per complet. És com si fóssim els protagonistes del mecanoscrit del sabor d'origen. Però, evidentment, jo no penso procrear cap dels tres. Tranquil·la, ja ho faré jo. Apocalíptic. Salvem el món. És ara, o mai. Encara podem fer alguna cosa. Ui, número privat? I aquest no t'ha de trucada? Ai, Cuqui, què faig? Agafa'l. Hola? Hola, soc la Lola. Que hi ha algú a l'altre costat? Que... M'ha penjat? Que raro. Ui. Sí. Hola. La Lola. Ah, no et reconeixia. Què tal? Com estàs? Qui és? Sí, clar, pots venir-ho a buscar quan vulguis. Lola, para. Sí, vale, ja miraré que no hi sigui. Vale, ens veiem després, doncs. Adeu. El teu amic. Quin amic? L'innombrable. Ah, l'innombrable. Que diu que ve a buscar les seves caixes. Sí, doncs jo no vull estar-hi quan vingui. Això mateix m'ha dit. Ell. Ah, que no vol que estigui? Exacte. Doncs ara sí que hi seré. Mentre no l'esgarrapis, com vas fer quan va dir que ens deixava? No, tranquil, Cuqui. Ara serà molt pitjor. Alguna
cosa està a punt de passar. Sí, que d'aquí poc ens fan fora del garatge i aquí ningú m'ha hundit per evitar-ho. Bé, jo vaig muntar un tarot i ells van enviar una mà. És igual, he tingut una visió i ha estat molt real. Ens han encomanat una missió i tenim un paper molt important. Ah, sí? Sí. Una visió? No, perdona, tu estaves roncant i ho feies tan fort que et sentia fins i tot amb els taps posats. Que no, Joana, que no! He sentit una veu que deia «Salvem el món!» Molt bèstia! I vosaltres portàveu màscares i monos i veníeu d'allà fora i que ja s'havia acabat tot i que no hi havia senyals de vida i no hi havia res més allà fora. De veritat? Sí! I que de veritat tens el valor d'explicar-me això i penses que m'ho passaré? La teva fe pot moure cel i terra, Per què no em creus mai? Però tu em creus, oi, Yakama? Ai, tu sempre estaràs aquí. Tu no ets borde com la Joana. Xxt, t'estimo. Tu no. Sí, ja sé que estàs afònic. Per això t'he comprat una pissarreta, rosa, per a que puguis comunicar amb nosaltres. De res, Cookie. Per cert, has parlat amb la Joana? Sobre el que ha estat un parell de dies ausent? Per cert, on estava? Bueno, avui potser no és el millor dia per expressar el teu sentiment, perquè amb la pissarreta ets un guillo. No t'esforcis, Salvador, a la pissarra! Ei, tu! Què vols? M'han dit que et vas presentar a un concurs de preguntes. El concurs no, el càsting del concurs. Ah? I què? Res, no? Massa difícil. Clar. Saps què et passa, tu? Què? Que necessites llegir més. Culturitzar-te. Tanta tele t'està deixant tonto. No sents aquesta pudor cremant? Són les teves neurones fregides. Joana! La televisió és molt educativa. Sí, sobretot el que tu mires, i tant. Els documentals no els mira ningú. Ningú! Mira, et proposo un repte. Et deixo aquests dos llibres perquè hi facis un cop d'ull, A veure si ets capaç de llegir-te'ls. De llegir-te'ls en 4 hores. Si ets capaç de fer-ho, no em torno a posar amb tu. Llibres! Jo si no són còmics, res. Ets un gallina. No arribaràs al lloc. Porta'ls cap aquí. Ah, ara m'agrades. Estaré vigilant. Quina pudor que estàs deixant al garatge. Doncs a mi m'encanta aquesta olor a pintaungles. T'agrada? Lola, aquest color és horrorós. Què fa? Escric. A l'ordinador. Sí, què passa? Que tu anaves a escriure a l'ordinador. Doncs ara sí. M'ho deixes veure? No! No. Els que de veritat servim no ensenyem res. Absolutament res, No necessitem que ningú ens digui això és magnífic. Sabem que de les nostres mans només en poden sortir bones creacions. Bueno, sí, el que tu digui, Cookie. M'ho deixes veure o no? Que no! T'he dit, hosti, que pesada que estàs! La visió ho deia clarament. Som els encarregats de mantenir la Terra en vida i l'espècie humana també. I hem d'estar preparats per quan això passi. Que passi el què? No ho sé. La visió no ha volgut avançar gran cosa. Invasió, meteorit que xoca contra la Terra... No importa. El que hem de saber és que som els escollits. Però què hem de fer? Oh! Anirem amb escopetes, matant zombis pel carrer. No és cap joc. Encara no sé què hem de fer. Però sé que el futur està a les nostres mans. I hem de mantenir l'espècie humana en vida. Sobreviure. Procrear. Sí. I hem d'estar preparats. Entrenaments durs i tot tipus d'activitat per mantenir-nos en forma. Sí.
Hola, Salvador. És una mica contradictori que m'ho demanis a través d'una pissarra, no? Sembla que la sort s'ha posat de la meva part. T'has quedat afònic i ara no podem parlar sobre el que va passar. Que no va ser gens agradable, per cert. Salvador, oblida-ho ja. Quan la gent veu no sap el que es fa. Els nens i els borratxos sempre diuen la veritat. Va, Salvador, deixa'm acabar això. ¿Qué pasa? Ai, Cookie, no ho hauria d'haver fet. No sé, ella no et convé. Hi ha molta més gent al món, no només està ella. Segur que hi ha moltes més noies aquí o a fora que t'estimaran més que elles o que t'apreciaran més. Sí, aquí. Home, tot s'ha de dir. Per mi és el més atractiu de tot el garatge, amb qui tindria alguna cosa. Perquè el Lluís... No. És el meu cosí. El John? Tampoc. I el Iker? El Iker no me veu esperits. I no, massa gent en una relació. Oh, tu me... És tan Cookie. Què, com vas? Xxxt, calla! Tu saps què passa en aquest llibre? És molt fort i és molt, molt fort. Va d'un pagès que es troba uns contrabandistes... John, carinyo, sé què passa en aquest llibre, te l'he deixat jo. Què en penses ara? Què em penso de què exactament? De la lectura, dels llibres... Doncs que no està malament, però que a mi ningú em tregui la tele. Hi ha bones històries, i és flipant la superproducció que es munta en el teu cap. Però d'aquestes bones, em té sorprès i tot. Hi ha llibres que expliquen històries que mai es viuran. Són tan bones que no poden ser reals. Ara ves a fer el que hagis de fer, que avui seguim els meus personatges. D'acord, està bé, eh? Sembla que hi ha coses d'aquest garatge que encara em poden sorprendre. D'acord, tu compraràs les màscares i els monos per estar preparats. Però dic jo que si som els únics habitants ho podem adquirir gratis. Sí. Gratis? Has sentit ja que va gratis? Tu creus que podem sortir allà fora sense proteccions? Et fa gràcia? Perquè a mi no em fa gràcia. De què et rius, eh? Hem d'estar preparats. Però màscares? Màscares? És clar! Imagina't que la manera d'acabar amb la humanitat sigui una bomba amb un gas tòxic. Morts! Morts! I tu tens que comprar l'equipament per estar preparats. Estem? D'acord. I jo prepararé tot el pla. Flipareu. Us prepararé un kit de supervivència que flipareu. I buscaré per internet els jocs més segurs i us faré un mapa que flipareu. I el John i el Salvador? Sí,
Al Salvador li diré que faci el mapa, que segur que dibuixa millor que jo. I el John ha sentit quines ganes té de matar zombis, segur que mata millor que jo. O no? I abans que demanis, les armes i les municions se les he comprat per eBay. Però vols dir que es pot? Tu vols morir? No. Jo tampoc. Per això ens podem saltar la llei. Password! Arra, gratja! Ui! És el primer cop que algú m'ha obert a la porta i que no és la Lola. T'has llegit els 2 llibres? On estaves? T'estava esperant. Per què? Necessito més llibres, sisplau. No puc viure sense ells. Però què et passa? Dóna més llibres. Si no tens una novel·la, dona'm un recull de poemes. Si no tens un recull de poemes, dona'm un conte. Un conte. Només et demano un conte. John, això és mono? No sé el que és. Un haiku! Només et demano un haiku. Què és això? No et costa res. Tu estàs fatal, Però estàs molt demacrat, Abans ets un misset de la televisió i ara et porto un llibre que deu ser el primer que t'has llegit a la teva vida i mira com acabes! Potser m'has donat 2 obres il·lustres de la literatura. Bé, aquests no són els efectes que volia provocar tu, No pensava que t'enganxessis tant. Ara, em sembla que tinc la solució. Potser avorreixes la lectura, però diria que serà efectiu. Què trames? En el món literari hi ha grans obres i altres que són una veritable merda. Tinc en una caixa les obres d'una escriptora que són molt dolentes. Més dolentes que llegir-te un prospecte d'un medicament esperant trobar-te una gran novel·la policíaca. Em serveix. Estic suant i tot. I què et passa als ulls? Déu-n'hi-do, John. Password! Art de garatge. Hola. Hola. Com estàs? Has dit tu password? Sí, què passa? Però no t'hi acostumis, John, què et passa? Addicció a la lectura. Ah. Vinc de comprar els monos i les màscares. Que ara em sou de la pasta, Doncs doneu-me-la a mi, Serà benvinguda. Jo el que digui l'Iker. Tot sigui per salvar el món. Sí, Lluís, molt bé. John, tu! Anem a buscar els llibres, a veure si et recuperes aviat d'una vegada, Sí. Però no ho diguis a ningú. Tampoc, Lluís. Molt bé, ara només queda esperar el John que recuperi. Llavors, que vingui qui vulgui. Som immunes a tots. No en fareu res. Per cert, Iker, he pensat que segons la teva visió, si som els únics supervivents, voldrà dir que les úniques titis seran la Lola i la Joana. Ai, sí, Lluís. Temps difícils. Significa difícils per a tothom. Per a totes les vessants de la vida. Temps de sequera. Sí. Bé, ara posem-nos els trajes. I que les armes ja estan de camí. Ens hem d'arriscar. La situació ho requereix. No portem tabac. Què? Millor? Molt millor. Què m'has donat? Ja sabia que amb això tornaries a ser tu. Aquesta lectura és forta i infumable. Veig que encara estàs perjudicat. Infumable no és un adjectiu que utilitzis tu normalment. No, crec que no. Mira, encara tinc més llibres d'aquesta col·lecció. Per allò de, ja saps, per acabar de curar-te, No, n'he tingut prou per avui. Ja tornaré a poc al meu estat. De fet, m'acabo de recordar que en 10 minuts comença un nou episodi de Skins. Així que ho sento, però tinc una cita amb la meva estimada Caixa. Bé, doncs, no facis tard, que és molt lleig això de fer tard una cita. Merci, Joana. No tornis a fer això. Però... No tornis a fer. I menys si vols conservar aquesta cara que dius que queda tan bé a la càmera. Consell d'amiga a amic. Ai, que vingui ja, sisplau! Que vingui qui? L'innombrable a buscar la seva caixa i que no torni mai més per aquí. I això et preocupa? Tindries que estar preocupada pel que està a punt de passar. Falta poc, falta molt poc. Aquestes coses es noten, i jo ho noto. És que no em podré aguantar les ganes de dir-li 4 coses ben dites. És que Cuqui ja em diràs,
amb la de pasta que deu haver guanyat i no em pot ajudar a salvar el garàs. I nosaltres haurem de sobreviure i regenerar el sistema, perquè tot això no s'extingeixi. És que pensa que vindrà aquí i que l'estarem esperant amb un somriure d'orella a orella. Pues no, Cookie, s'equivoca, però mucho. Salvem el món. Password. Lluís, sóc el Niqui. M'encanten aquests moments imprevisibles. Lola, respira. Que vaig jo a obrir-lo. Millor ja hi vaig jo, que ens coneixem. Ei, nois, què tal? Hola, Niqui. Hola, Niqui. Ara tornes, no? Encara que sigui per venir a buscar les teves cases. No entenc per què tot el món va al revés i no sabem trobar solucions als problemes que hi ha. Tens les teves cases allà, al costat de la Lola. Tot és teve. Bueno, arreglar d'un cop el món és possible que ho fem tots. Les falser. Esclar! Què és això? Les veus que deien salvem el món. I la persona que arribaria per dir-nos que tenim que fer alguna cosa. És possible si ho fem tots. Que no ho veieu? No, a veure, no... Que no ho veus? Salvem el món era la cançó que hi ha dels Anònimus. Sí, i què? Doncs que la visió potser no estava del tot encertada, però jo ho vaig veure. I potser és una senyal. I el que vaig veure encara està per passar. Iker, és capaç de predir el futur? Em podrà dir si em casaré amb aquell que surt a la tele? Està bo, Ai, ara no em surt el nom. Com et diu, John? Doncs ara no hi caic. A veure, nois, les coses són més senzilles, L'Iker va tenir una visió, Jo estava amb tu. Llavors, la Lola i el Lluís van rebre la trucada de l'innombrable, del Niqui, Tots sabem que el Niqui va deixar el grup que teníem vosaltres dos i va formar un nou grup que és els Anònimus, oi que sí? I sabem també que la seva cançó estrella era Salvem el món. Llavors, tu estaves dormint quan vas escoltar la conversa entre la Lola, el Lluís i el Niqui i et vas muntar la pel·lícula tu sol. Molt original i divertida, sí, s'ha de dir, però no és certa. Ho sento. Fins aquí la història apocalíptica de l'Iker. Ara ja podeu amortitzar tot l'arsenal que heu comprat per posar-vos-el per carnaval. Per cert, heu vist que d'aquí 2 dies ens fan fora del garatge? Doncs sabeu què us dic? Que gaudim el temps que ens queda aquí i que no pensem en què serà de nosaltres quan això hagi acabat. Que el que hem viscut entre aquestes 4 parets ningú s'ho treu. I que entre nosaltres encara queden moltes coses per viure. Aquí o a fora. Però encara tenim temps per aconseguir els diners. No ens enganyem, Lluís. Això és un punt i final. En 2 dies, què vols fer?